Molt bon dia i benvinguts un divendres més a Gent de Benidorm. Pareix que fa 4 dies que van començar. Com aquell que no vol la cosa, avui portem ja el programa número 50 de Gent de Benidorm. 50 personatges que han passat per ací, que ens han contat les seues vivències, les seues històries, i avui tenim amb nosaltres, per a celebrar aquest programa número 50, a Joan Agulló Pérez. Joan, bon dia. Bon dia. Els teus amics ací a Benidorm es coneixen com l'Esclau, el Cau... L'Esclau. L'Esclau. L'Esclau i uns diuen Caueta. Mm. Caueta. Uh-huh. Però no és realment el meu apodo. Mm. L'apodo és l'Esclau. L'Esclau. Caueta va ser... Era un xic que havia en el campo, li deien Cauet. Era, uh-huh, era molt lladre. Uh-huh. I entonces nosaltres treballàvem en el pal fent cordes i sentats un esprà allí xerrant passava l'alcalde entonces, que era Ferrando, el campió. Uh-huh. I es va amagar allí en una porta escoltant les peripècies nostres, perquè tenien que robar. Uh-huh. Robar per poder menjar i fer festes. I entonces, després d'escoltar totes les peripècies nostres, diu, eres més lladre que Cauet. Mira, que em diu a mi que jo era més lladre que el Cauet famós. Ja, ja, ja. I els amics meus van començar a Cauet, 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 i ahí s'ha quedat, fins ara. Bueno, doncs pues comencem per el principi. Joan, on va néixer? En quin carrer? En Benidorm. En el carrer La Palma, número 24. Uh-huh. Del 24 del 36. Uh-huh. I d'aquella època, d'aquell xiquet que ven per ahí en una foto, què recordes? Perquè la teua infantesa, quan eres menut, anaves al col·legi, tenies uns amics... Sí, anaven al col·legi, no totes les dies. Mm. Dien a les mares que anaven al col·legi, però no anaven. Bueno, anaven a buscar nius, que era coses xiquets, o a espallucar ametlles, pavèmoles, i traure per poder anar al cine. El cine valia entonces una peseta, 75 cèntims, millor dit, i els 5 cèntims restants era per comprar torrats, pipes, cacau i tramús, i 75 cèntims per l'entrada del cine. I el resto per... Eixa era la nostra vivència. A quin cine anàveu? Al cine Ronda. Uh-huh. Cine Ronda. En el carrer Les Roques estava. Uh-huh. Cine Ronda. Uh-huh. Els teus amics, la quadrilleta, a més des que m'han anomenat abans, qui eren? Els meus amics de fechories, de correries, eren ja Sant Morques i tots. Me'n queda uno soles. Uh-huh. Vicente Mayor Suárez. Uh-huh. És germà de Toni Mayor. Uh-huh. Ell és l'únic que em queda. Els altres tots han mort ja. Anàveu, m'has dit, a robar. M'han contat que fins i tot botifarres. A on? Sí, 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 sí. Preparant el berenar per un esprà, per un dissabte, entonces cada un aportava el que tenia en sa casa. Jo tenia, pues, entonces, peix, agulla seca, un polp sec. El Vicent Mayor portava taronges. José Mora Aracil portava, ja difunt el pobre, portava el pa. De sa abuela venia pa. I cada un portava el que tenia. Hi havia uns xicots que es diuen de Pep la Viuda, Carlos, Paco i Ofacio, els tres germans.
no tenien millos, no tenien res que portar. Entonces, agarran un día dátils de les monges, de palmera de dátils, i si hi ha una olor, de les finestres estaven obertes en part en part, i una olor, algo raro per nosaltres. I miraven, que hi havia unes esteses de llangonisses, botifarres, i clar, dius, ja està, no aplegaven en la mà, ja està, no. Hi ha que buscar una fórmula. Vam anar al de Diego Soria, a la Hoguera, vam agarrar una canya llarga, una canya grossa i llarga, vam anar al moll, vam agarrar un salabre, vam robar un salabre, i van amarrar a la canya un gabinet, i el salabre perquè poguera entrar, perquè el salabre és redó, perquè poguera entrar per mig dels ferros, havia que xafar-lo. I entonces ja entrava. Entrava el salabre, tallaven i tren, els botifarres. Van ser prou honrats perquè m'agarra poquet, no massa. Era per agarrar-ho tot. Però jo els esperava, jo no vaig anar, jo només vaig plantejar... Tu vas posar la idea. La idea, la fórmula, com podíem agarrar aquestes botifarres, aquestes llangonisses. Jo les esperava en el carrer Coles, en un capaç. Ells ho portaven tot enrotllat en el cos, però em passaven a fer un olor increïble. I jo me'n vaig a portar a casa. I estava amb mon pare i ma mare sopant, els meus germans, xiquetets. I jo amb un duc em dormia jo a guardar-los pel dia següent. I ma mare sent que dia, ai, Toni, de mon pare, ai, el que porta el xiquet este, d'on vindrà? Quina ruïna va d'humus, perquè ma mare en aquesta època havia fam. I estàvem menjant, sopant aquesta nit, unes raïletes de moniato bollit, raïls, quasi. No tenia que sentir l'olor la dona, això, ja ho crec. I jo totes les nits sense poder dormir, vigilant aquesta bolsa, perquè mon pare se n'anava a la mar a les 3 del matí. I jo entonces treballava en el pal, fent cordes. I tenia por que ma mare ho agarrara. Jo tenia guardadet això, tot i sense dormir. I el dia següent em vaig a treballar al pal i de sobte el TPP municipal, era l'únic guàrdia que havia venit d'or, municipal. I de sobte, aquests dos que van anar a agarrar les botifarres abandonen el treball, això es deia el pal. Un estava en el bassó que era on es remullava l'espart i l'altre estava en la roda. I de sobte la roda que no va, que no passava la massa perquè no havia força. I mirem què passava i havien saltat els dos, havien pegat a fugir. I ja ells mateixos es van declarar. I, clar, havia que tornar les botifarres. I vaig dir, no es preocupi, que estic jo a guardar-les jo. Jo les torno i en pau. Perquè eren de les mongetes, pobretes. Elles menjaven, m'altres no menjaven. Curiosa cosa que li donem les botifarres a les monges, al tipus municipal, se n'emporta. Però les monges van veure dos botifarretes soles, que ens havien menjat nosaltres, va dir el TPP. No, se'ls va quedar ell, se'ls va menjar ell. Bé, anècdotes de... Això és l'assalto, l'assalto als botifarres de les monges. Això va ser famós. Famós. Estàs parlant del pal... En els cordes. Eres molt jove entonces, no? Sí. Crec que vas arribar a anar també a la mar amb ton pare? Sí, he anat a la mar amb mon pare, he anat a la mar amb Pepot, i he anat a l'Almadrava també. De molt jovenet ja
en 17 anys estava en Marruecos, en l'Almadraba d'Arsila. Què recordes de l'Almadraba, de l'època a la mar? Perquè bueno, la mar és una faena molt, molt pesada. Oh, la mar era fotuda. D'ací de Benidorm, nosaltres teníem que anar a la mar i treballar a l'obra. Jo treballava a l'obra en Sant Onge, Taco Sant Onge. I estàvem fent les monges ara, està al col·legi de les monges ara, fent la iglesia, i per l'Esprat venia ma mare, a les 5 de l'Esprat, Joan, que han avisat que aneu, que així ho pronter, que el peix ha mort ben llarg. Pues bé, jo abandonava la faena, ja ho sabia Sant Onge, i m'anava la mare. Tota la nit en la mare, i el dia següent, a les 8 del matí, a l'obra altra volta. I els dies que havia lluna que no anaven a la mare, recuperàvem aquestes hores perdudes d'altres dies. Em dóna compte si la faena nostra era poqueta per poder portar un duro a casa. Perquè tenia dos germans més xiquetets i havia que portar, perquè l'acompanyava mon pare no era prou. Quan ja eres un poquet més majoret, quan deixes la mar, en Benidorm, pues, molta gent ha treballat també en l'hostaleria i tu comences a treballar, crec que en el Granada, no? Vas treballar abans en... No, vaig començar en el Hotel Costa Blanca, de bar. I jo vaig començar, el primer bar que vaig començar a fer proves va ser el bar Alone. El bar Alone, jo de camarera, allí. El primer dia que vaig actuar de camarera vaig menjar a 3 o 4, sí. Perquè em va caure la bandeja, els cafès. I d'ahir em vaig passar al Bobby's Bar, la sala de festes. I ahir em vaig ensenyar més ja, prou. Després de Bobby's Bar me'n vaig anar al Costa Blanca, de jefe de barra. Allí vaig estar 4 o 5 anys. I entonces es va muntar una sala de festes que es deia el Granada, i el dueño del Granada convenia allí a deixar talonaris perquè jo es venguera també en el bar, allí, on guanyaven una comissió. Li vaig caure bé i em va dir que si volia anar a treballar en ell, que guanyaria molt més que guanyava en el Costa Blanca. I jo li vaig dir que sí. I em vaig anar a la Granada i als 2 mesos d'estar allí va veure com treballava i com actuava jo, em va nomenar jefe de sala. I jo era el que portava tot allà davant. Per aquí a Granada passarien molt bons artistes, personatges... Sí, jo crec. Allí va passar un dels més importants que van passar en aquella època, eren els tres paraguaios. Eren molt importants en aquella època, perquè els paraguaios, han hagut diversos grups de paraguaios, però el paraguai solament és els campions de la música en Paraguai, es diuen els paraguaios, solament eren ells, que són embajadores de la música del Paraguai. I el trio del Paraguai, Daniel, Leonardo i Pedro, ells van ser els tres paraguaios, perquè antes havien sigut altres: Dino García, Jesús Carlos, Luis Alberto del Paraná. Tots aquests eren també, van ser campions del Paraguai. Bé, tenim moltes coses que parlar i evidentment, per ahir hem vist una foto que estàs en Kubala, que també era des que venia per Benidorm. Sí, venia molt a Benidorm, el xic este, junt en Emilos Terres. Emilos Terres. I parlant de futbol, tu, en la teua època,
es va fer el camp de Folletes, que ara és el Guillermo Amor, va ser president del Benidorm. Conta'm d'aquesta època. Sí, jo estava, em vaig deixar, quan vaig acabar en el Granada, acaba que en el Granada, jo volia tindre un bar dins del poble de Benidorm, dels parts natius. I entonces vaig agarrar el bar Quin, de Quin. I allí, davant del bar Quin, seguia el futbol i veia que el Benidorm se n'anava i estava ja descengut totalment a l'última categoria. I entonces em vaig lançar, li vaig dir a Juan el Victorino, que era el president, però el futbol el portava el tio Vicent. Carpinter. Entonces le vaig dir que em deixaren a mi agarrar el futbol per salvar-lo, perquè els jugadors que havien se'n van anar tots perquè no cobraven, i em van dir que sí. Entonces jo vaig agarrar l'equip, vaig implorar als jugadors que se'n van anar que jo els pagaria, però que el Benidorm havia que salvar-lo fora com fora, no podien deixar-lo que baixara a l'última categoria. I el vaig salvar de baixar a l'última categoria, i vaig continuar de president. L'any següent el vaig pujar de categoria, en retirec, el va agarrar Nicolás Pagès, no va fer res. Després l'agarra altra volta Agustín Amodora i Pepe Pérez Bolufer, Pepe el Coveso, que llamem nosaltres. Aquests dos l'agarraren, tampoc feren res, i em proposaran una altra volta que l'agarrar, una altra volta l'equip. Jo vaig dir, jo ja m'ha cansat ja i m'ha costat prou diners, perquè entonces havia que posar diners. Jo vaig posar en aquella època 200.000 pessetes, que era una fortuna en l'any 71. Era una fortuna. La vaig recuperar després, a poc a poc, però no totes, s'ha gastat molts diners. I vaig agarrar l'equip altra volta i ja vaig pujar a tercera. Aquell era l'equip de Carrión, de... Carrió, sí. Pepe Cosme, estava allí. Carrión... Ortega, sí. I després d'això ja va arribar Orbea, crec, no? Més o menys, aquella època. Sí. Estic jo, quedem els tercers, quasi pugem de categoria, a segona B, van quedar els tercers. Entonces Orbea tenia ganes de futbol i jo li vaig passar l'equip. Però allà tenim fotos... Sense deutes. Tenim fotos de... unes copes precioses del Villa de Benidorm. Del Villa de Benidorm, sí. Entonces ja venien equipos importants, no? Sí, claro, així ha vingut el Torpedo de Moscú, així a Benidorm. El que passa que, claro, tenim tantíssimes coses de les que parlar. Mentrestant, tu deixes la mar, te'n vas a l'hostaleria, però tu seguis sent molt aficionat a la mar, i sempre que pots agarraves, no sé si ara ja, imagina que igual no. No, ja no, ara fugitia, però sí, jo agarrava, tenia una barqueta per anar a pescar, pescava, anava a pescar al calamar per la nit, i un dia vaig caure la mare. En la mala costum que anaves soles, no? Soles, jo agarrava i m'anava soletes. Entonces jo estava allà treballant així en l'Ajuntament, ja, de Relacions Públiques. I què va passar? Perquè aquesta anècdota... Sí, i vaig caure la mare i no havia posat ni encara l'escaleta per pujar. I després no podia pujar. Hi havia un ventet de garbí, la badiola, diem badiola, de garbí. I anava tirant-me per calilla. I jo, perquè el barco no tropeçava en l'illa, em vaig fer un conill, llavors la roba, però no la dins del barco, i posar-me entre el barco i l'illa perquè no xocàrem, i ja a mar lliure.
i el vent em tirava molt llarg, llarg, i dic, che, això no pot ser, no puc pujar, i assustat. Entonces vaig anar a prova, vaig agarrar l'ancla, la vaig traure i vaig fondejar. Per no anar en Argel. Si no, es troben allà en Marroc. Sí, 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 ahí ha agarrat el barco, ahí és el barco. I no podia pujar, i no podia pujar, i tot era per l'afan, perquè el més normal és que quan tu agarres, puges al barco, és tirar l'escala a baix. Jo no volia perdre temps, jo vaig arrencar en seguida el motor, bum! Diu, quan t'aplica el puesto, encenc la llum i me'n vaig i tiré el ferro. Però, claro, en aquest moment, com el motor estava en marxa encara, una barca de la vila que eixia, que eren les 3:30, que anava pesquero, quan jo tinc el motor en marxa, jo no l'encenc. I això deixa una estela enorme a presa, i el barco, jo estic agachat a agarrar l'ancla per fondejar, i el barco fa bom, bom, i me'n vaig anar jo per la proa. I així em va passar d'estar 4 o 5 hores dins l'aulla a remullar, pareixia un tramús a remullar, gelada de fred ja, perquè era en octubre, i feia frescoreta. I la part que tenia jo és que passava un marraig, una tintorera, i pegava un mos, que feia por en aquella època, sí, sí. Això va ser. I quin va ser el final? Contamos el final de la història. Pues el final va ser que esperant jo a veure que passava algú per allí, i va passar uno, el Juanito, el... Casagrande. Casagrande, passava per allí en el barco, jo des d'Islau ja vaig fer a Xina, van vindre, van posar, van tirar a bordo, i jo vaig agarrar, vaig arrencar el motor i vaig anar a terra. I em vaig posar, que no tenia la roba, la mateixa robeta, que estava en remull, posat, perquè ningú es donava compte. I ja plegue pel moll, amarre, i la gent, ei, passa, vine, fes-te un cafè. I jo dic, no, no, tinc pressa, que jo estic en l'Ajuntament, tinc que anar per l'Ajuntament, m'espera l'alcalde. I era mentira. Jo és que estava gelat i el que volia és canviar-me de roba i anar a treballar. Però mira si es dic jo a estos cachorros, dic, sí, això no ho comenteu, eh? Bueno, què has dit? Ni que no havia plegat jo en el moll, ja ho sabia estar l'alcalde. Ho havien dit a tot el món. Parlant d'alcaldes i parlant d'Ajuntament, Juan, un bon dia decidís ficar-se en la política en un grup que crec que era un grup independent. Sí. I al final va acabar sent regidor d'esports, evidentment, que era el que t'agradava, no? Sí, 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 sí. Conta'mos, com sorgís la idea aquesta de ficar-vos en política, tu i alguns més? Bueno, ja parlaves de democràcia, ja no havia dictadura, tal, entonces jo vaig agarrar i vaig reunir uns quants amics i coneguts en el bar Quim que portava jo, i es reunís que ells es planteja que la qüestió és i em diuen que sí, que adelante. Bé, entonces estava Vicent Pérez de Besa i Xia de l'Ajuntament de Consensal de la dictadura i Xia d'ell i buscava entrar en l'UCD, però l'UCD Miguel Barceló no el deixava entrar, no el volia. Entonces, mos van agarrar, mos van unir, ell va vindre al grup nostre i ell van fer el grup independent. Com es deia el grup? Agrupació Independent de Benidorm. En la primera legislatura ja democràtica, ahir traieu tres... Tres consellers. Van ser la majoria de la minoria, per damunt d'AP, per damunt dels comunistes, per damunt dels nacionalistes, van ser la majoria de la minoria. I en aquesta era Pepe Suc, no?, l'alcalde? L'alcalde el van fer a Pepe Suc. I ahir agarra la regidoria d'esports, que era evidentment el que més... El que més m'agradava a mi, sí, esports, sí, correcte.
Ahí... I és quan... hi ha algunes fotografies en Pepe Sus, també en lo que era la corporació, per ahí veig a Vicent, a Esteve... Sí. En fi, que d'aquells alguns van seguir i altres no, després en la política, no? Sí, uns van seguir. Jo em vaig retirar perquè jo no volia perdre més diners ja. Sí, jo he sigut dels concejals més torpes que han hagut a l'Ajuntament de Benidorm, perquè jo he sigut l'únic de moment que vaig perdre un pis, tindre que vendre per poder subsistir per culpa de la política. I altres no veig jo que sigui així, però en fi. No. Parlant del tema aquest de la política, és el moment també d'un restaurant, jo diria que hi ha mític en Benidorm, que es deia l'Esclau, que estava en el centre, i era un millor es menjava de Benidorm. Aquella marisqueria, aquells arrossos. Uh-huh. Sí, sí, correcte. Quan jo visc en retirec de concejal, montec un restaurant, perquè el meu ofici era, entonces, després de mariner, pues era restaurador, camarer, i montec el restaurant este, que em va costar moltíssim, perquè és un puesto, i la gent és molt còmoda, i vol anar als puestos en cotxe, i ahí no, ahí havia que anar a peu, peuet, i em va costar moltíssim, molt dur-lo endavant, hasta que el vaig fer ja triomfar per complet, i és el millor es menjava l'arròs de Benidorm, i el marís fresquet. Aquest restaurant, l'Esclau, va durar uns anys i després, per què no va continuar? Què va passar? Perquè el Vicent Pérez de Besa volia presentar-se per alcalde, i ell buscava pues, aquelles persones que tenien una miqueta de relevància en Benidorm, i va vindre a buscar-me per oferir-me un càrrec allí, però que l'ajudara a ell a guanyar les eleccions. I entonces jo vaig fer una balança de positiu o negatiu, i era positiu perquè la meva senyora era la cocinera, mon pare i la meva senyora, i jo volia treure-la de treballar. I entonces jo vaig acceptar per luchar per complet en la candidatura esta de Vicent Pérez de Besa i guanyar-me les eleccions, i van ser majoria absoluta de Pérez de Besa, on es presenta per alcalde ell. Perquè antes ja s'havia presentat Vicent per alcalde també, però el senyor Barceló va votar al PSOE. Han vist per ahir una foto en blanc i negre en un carro en Juan sí. I en Esteve Pérez Borufer. Sí. Molt curiós. Anen a veure ese carro. Ajuntament a treballar. Ajuntament. Ah, sí, anaven. Va ser en els anys 80-81, quan la crisi aquella del petroli i el govern va dir que tenien que ahorrar, que estaven tots els diners en comprar el petroli, que era molt car, i havia que anar més a peu i en bicicleta. I entonces nosaltres, Esteve i jo, vam pensar que ell tenia un carret allà en casa, dic, pues agarra el carret i una queta i anem. I vam muntar el carro per ajudar al govern, el petroli, i anaven a peu. Com és el 50 aniversari d'este programa, anem a fer una excepció i anem a fer un programa avui com Déu mana, perquè Joan té moltes coses que contamos. Jo volia parlar en ell també d'eixa etapa en eixe alcalde, en Vicent, que tu estaves en ell també pues una mica de home, relacions públiques, protocolo. Exacte. I m'imagino que anècdotes n'haurà moltíssimes, i sobretot voldria que em parlares també un poc de Vicent, en part descansi. Vicent era un tio molt valent, un gran polític, i ell, si dia una cosa, es feia.
Ahí no habían farina nata costal. Ahí en lo que el día es fea. Y es fea. Y todos a fer allò. I no va, però això no deixava, ell no deixava ningú cable sol. Ell anava a dir, esto, ja esto, ja esto, ja esto, ja esto. Era un gran element. I Pere Saragossa, en la vida de Joan, què recorda? Que... Don Pedro, un gran amic en persona, jo vaig posar quan vaig ara al cúbol de Benidorm, perquè sí tenia també molt de tractors, i jo quan vaig agarrar vaig fer el trofeu Pedro Saragossa, el primer trofeu que es va fer. Molts no els agradava això, perquè no tragaven a Pedro, però és de sempre. I jo des d'entonces tinc una gran amistat en ell, perquè l'home m'ho va agrair. I a part de m'ho va agrair, ens va ajudar econòmicament, no massa, perquè també estava fotut en aquella època. Però quan jo vaig anar al futbol altra volta, ell ja estava de director general de turisme. Llavors vam anar a Madrid, ens va recibir i ens va ajudar molt. En aquesta visita a Madrid també crec que hi ha una anècdota per ahir del truc, o què va passar? El truc? No. Estaven esperant a l'antesala, on estaven, allí recibia a tots els inspectors de turisme, nosaltres estaven allí entre ells, i com no sabien quan tenien que entrar, que tardaríem temps, ens van posar a jugar el truc allà damunt la taula. I en seguida, en un moment ens van quedar, que passàrem per davant des de més persones. I ja està. Jugar el truc. Bé, de passar. Què va dir Pere? Doncs va morir allà jugant. Sí. Bé. Però es va riure. Bé. Total, que... A més, t'ha vist per allà també alguna foto com a àrbit de futbol? Com a àrbit de futbol, però anem a fer una xicoteta pausa i després seguim. Seguim parlant amb Joan Agulló, amb Joan Laslau, i que ens hem quedat parlant del tema de futbol també, que t'han vist per allà unes fotos com a àrbit en un partit, imagina que seria d'això de veteranos, solters. Està Luis Algarra, està Rafael Ferrer, i tu enmig, què era jo? Pere de Vega també, estava tot, sí. Era, havia entonces una tradició tots els anys en Nadal fent el partit solters contra casats, i això era el motiu, i entonces jo feia d'àrbit. També hi ha una foto per allà en els bous. La plaça de bous de Benidorm també té la seva història i també ha tingut en el seu moment la seva importància per a Benidorm. T'agradaven els bous? Anaves als bous també alguna vegada? A mi sí, m'agradaven els bous, els bones corregudes, els males no, perquè no volia veure com sofrien els animals, però els bones corregudes valia la pena. Bé, jo crec que hem parlat de moltes coses. Has dit també lo de l'Almadrava. Crec que de l'Almadrava, que és una de les grans històries de la gent de Benidorm, vas dir que vas estar pel Marroc, l'Almadrava. Què era lo més bonic i què era lo més pesat de les Almadraves? Lo més pesat era quan salpaven, quan ja s'havia acabat la temporada i havia que tenyir la sàcia. Ara, tinc una anècdota molt curiosa, que ara es pot contar ja. Allí guanyaven alrededor de 10 o 12 mil pessetes els 4 mesos, res més. I entonces havia que traure rendiment d'aixòs diners. Entonces compraven pedres de metxero, que valien a 5 cèntims.
i així valien 2 quinzets, però jo les venia a 30 cèntims. Jo guanyava diners, l'altre senyor també guanyava més diners encara que comprant-los a l'estanc, a l'estat, diguem. I com havia que passar les pedres perquè no les agarrarem? Pues jo agarrava una barra de pa, això em va ensenyar els abuelos d'entonces, llevant el pico ben llevat i al costat. I un alambre anaven traient les molles, a poc, fins a buidar-lo. I d'ahí omplien de pedres. I després pegaven la punteta del pa ese, en l'albarceta, i ja portàvem ahí. I així ja passava les pedres. Menos mal que no se va ocurrir quan passaven per la duana a agarrar ningú, perquè nosaltres ja posaven, sempre portaven un sabó o persiglàs, que veia de faldes i coses. Sí, sí. I posaven sempre un bonic dolcequet pel que obria la maleta, el guàrdia, dient, això és per a usted. Entonces agarrava l'home i pam, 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 borrava. Si llega, agarra la barra de pa. Una barra de pa que pesaria 3 quilos, claro. 3 i 4 i 5 també. Pesava horrors, tota plena de pedres. I els pedretes aixes veníem a ser venir d'hora. A l'estanc que hi ha... No me'n recordo com ho diuen. A l'estanc que hi ha en el carrer... El carrer de Roques. El carrer de Roques. Bé, és curiós això, però si anava fent, traient 2 temporades. També portaríeu algun bonitolet, alguna això per a la família? Sí, clar, bonitol sé que em portaven, home, bonitol i vares de marraix, vares de marraix. Moixama no, perquè la moixama és del llom de la tonyina, i això tenia ben senceres. Nosaltres només agarrem els bonitols de la part que ens donaven a nosaltres, en robaven alguno, robaven alguno, però de la part, i l'ouet, la garrofeta. Bueno, pues hem contat moltíssimes coses, segur que mos hi queden. Ara, Joan, pues, viu pues, el seu retiro tranquil·lament a l'horta, la seva família. Per ahir han vist també una foto amb tota la família. Això crec que va ser algun creuer que vau fer per celebrar... 50 anys, bodes d'or. Ah, sí? 50 anys de casat, bodes d'or. Entonces jo vaig convidar a tota la família i vam anar de creuer. Han podido ganar, sino a la mar, una persona mar, que claro, sí. Ha viscut i ha treballat i ha estat sempre... I a bordo del barco, allí mos va casar a Travolta, el comandant del barco. Sí. Molt bé, Joan, que ha sigut un plaer que estigués així. El plaer és meu, poder explicar-vos algunes coses. I en honor a que és el 50 aniversari de gent de Benidorm, doncs l'hem dedicat una miqueta més de temps, perquè hi ha molta gent que m'ho diu, que és el programa, se queda curt, doncs, com se sol dir, i sin que sirva de precedente, avui en Joan l'han tingut. Gràcies a tots vostès. Nosaltres també anem a agarrar-nos ara doncs, unes xicotetes vacances, ara en estiu, i allà més o menys per setembre doncs, tornarem. No solament en el programa d'esports, també en el programa Gent de Benidorm. Seguirem portant personatges, a veure si rebem a 100. I això, pues, en tots aquests personatges anem fent la història de Benidorm. Bon dia i gràcies a tots. Gràcies.